Sant Jordi, que tots en tenim ganes, no?, de fer una mica de celebracions i de coses. I abans de començar, avui que som molta gent, mireu, tinc el primer pot màgic que atrapa la xerrameca de la biblioteca, però també tinc un triangle màgic que també atrapa el silenci. Voleu escoltar quin so fa el triangle? A veure, escoltem-lo. Ja veureu com aquest triangle atrapa el silenci de la biblioteca. Mireu? Ha atrapat el silenci de la biblioteca? Doncs sembla que sí, Oi que sí? Molt bé, ja estem preparats per escoltar el conte o els contes d'avui. Ja ho veurem. Posarem el triangle cap aquí dintre. I què fem abans de començar el conte? Obrim una espelma que ens farà companyia tota l'estona del conte. Mireu. Mireu. Ja tenim aquí l'espelma que ens farà companyia. I ara, qui ens falta? Ens falta el nostre amic, en Perot. Què us sembla? El cridem? Cridem-lo? Perot! On està en Perot? A la maleta atrapa contes. A veure, aquest nostre amic que està mig endormiscat. Mireu-lo, aquí el tenim. Avui no li he sortit ni la cama ni la Oh, perquè estava molt adormit avui, em sembla que estava. Saludem el nens i nenes, va, saludem en Perot, vinga. Saludem-lo tots plegats en Perot. Vinga, molt bé. I cantem la seva cançó, que li agrada molt. Va, que ja la sabem. Posem així les mans, tots plegats. Va. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, però a part també li agrada que cantem fluixet. Va, cantem-li la cançó que diu Perot, l'escavallat, la nostra titella, Molt bé, però després que em Perot em vol dir una cosa. Va, Perot, sabeu què ha dit en Perot? Que vol saber la veritable història del cavaller Sant Jordi. La sabeu vosaltres, la història del cavaller Sant Jordi? La princesa, a veure que aixequi la mà, qui és que la sap? No la sabeu, la història del cavaller Sant Jordi? Sí, em sembla que sí. Bé, i si no la sabeu, avui l'aprendrem. Què us sembla? Sí o no? Sí? Doncs va. Però abans de res, posarem un lloc aquí al nostre amic que ens faci companyia. Cap aquí, mireu. Aquí el tenim en Perot, que el posem al costat d'aquesta rosa tan bonica que tenim aquí. Mireu-lo. Va, Perot, vigila aquesta rosa, Aquí tenim en Perot. I ara descobrirem a veure quin conte ens ha atrapat avui en Perot. A veure, obrirem... Ui, veig un piló de coses aquí. Però veig un conte que se'n diu... Mireu, un conte molt bonic que se'n diu El cavaller que no volia lluitar. Els que heu vingut les altres setmanes, aquest mes d'abril, hem explicat un conte de la princesa Paperina, que era una princesa que finalment li va dir al príncep adéu, guapo, li va dir la princesa Paperina. La setmana passada vam explicar el conte d'un drac que no era tan dolent ni tan terrorífic, era un drac bo. Doncs aquesta setmana explicarem una història que ens parla d'un cavaller que no volia lluitar. Perquè vosaltres sabeu què és el que els agrada més fer als cavallers. A veure, què els agrada fer als cavallers? lluitar. Aixecar l'espasa, a veure, aixequem l'espasa en l'aire. Xas, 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 xas. Això és el que els agrada fer als cavallers. Lluitar amb la seva espasa. Doncs aquest nostre cavaller no li agradava gens lluitar. I sabeu què li agradava fer a aquest cavaller? Li agradava llegir contes. I sabeu què li va passar? Doncs fareu molta atenció, que ara ho sabreu. Mireu. Aquest cavaller es deia el cavaller Jan i vivia en un casalot a la vora d'aquest castell d'aquí. En Jan es passava les hores enfilant i dalt dels arbres i llegint contes. I resulta que, mentrestant, els altres cavallers tots anaven lluitant i se n'anaven a la guerra. En Jan s'ho mirava de lluny i deia feu, que a mi el que m'agrada és mirar contes. No faria mai ni una mosca. I els pares sempre li deien
els cavallers han de lluitar, els cavallers. No poden estar mirant contes. I en Jan deia, no, a mi m'agrada mirar contes. Un bon dia que estava esmorzant, els pares li van dir, mira, Jan, hem vist un anunci que diu, es busca domador de dracs i has d'anar-hi, o sí o sí. Li van donar una espasa i una llança i li van dir, apa, adéu, li van fer, així, a veure si li sabem fer dir adéu. Adéu, cavaller Jan, te'n vas a lluitar. En Jan no les tenia pas totes, però a mi el que m'agrada és llegir contes, no m'agrada lluitar. I sabeu què va fer? A dintre del sarró, a part del dinar que li va preparar la mare, es va agafar un piló de contes i se'n va marxar cavalcant amb el seu cavall. A veure si cavalquem com el cavaller. Es va trobar mig al camí, perquè de cop i volta va veure en el cel una estranya bèstia que se li acostava. Tenia el cap d'àliga i el cos de lleó. Què és això? És un grifó! Ja l'havia vist jo en els contes. Ja sabia què era. I el grifó li va dir, vine aquí a lluitar, cavaller, vine cap aquí amb mi a lluitar. I en Jan diu, ei, atura't, que les coses no van així. Jo no vull pas lluitar. No. A més, amb aquesta espasa meva, segur que et guanyaré. Però, i si t'explico un conte que segur que acaba bé? Un conte que t'agradarà? I el grifó, que era molt presumit, va dir, doncs sí, vinga, va. I en Jan li va explicar el conte una, dues, 3 vegades. M'encanta, va dir el grifó. M'encanta. Doncs te'l regalo, li va dir en Jan, amb molta benevolència. I el grifó li va dir moltes gràcies i li va fer una gran reverència. I el nostre cavaller va continuar cavalcant. Va fent com cavallers, vinga tots. El cavall va arribar al final del camí, un camí que ja era molt costerut, feia molta calor. El cavaller Jan va veure un riu allà al final, diu, m'aniré a fer una becaina i a fer una mica de berenar, que estava una mica cansat. Però el que no sabia el nostre cavaller era que sota del riu, qui s'hi amagava sota del riu, ja ho veureu, mireu-lo, un troll. El cavaller Jan va parar la seva manta, va treure l'entrepà i diu, però què fas? Vine, que et convidaré a berenar, li diu el cavaller Jan. Berenar? A tu se't menjaré, diu el troll. A tu, cavaller, què et penses jo? Soc un troll i els trolls mengem molt per berenar. Diu, però si tu saps, jo tinc un llibre de cuina, perquè en Jan va veure que el troll tenia molta gana. Diu, tinc un llibre amb moltes receptes de cuina, que potser t'agradaria. Vols que te'l llegeixi? I el troll va dir, doncs sí, és així. Li va treure un llibre, li va fer una mica de canvis i li va llegir un munt de receptes. El troll va dir, m'encanten aquestes receptes que m'has explicat. Diu, doncs te'l regalo el llibre. Moltes gràcies, va dir el troll, fent una reverència. I en Jan li va contestar de res i va marxar. I li va fer adéu, a veure què li va fer en el troll. Adéu, li va fer. I va continuar cavalcant amb el seu cavall. A veure com cavalca. Va arribar a l'entrada d'un poble que era molt gris, un poble tenebrós, no es veia en ningú lloc. El terra estava ple de cagarades de drac per tot arreu, tot estava brut per tots costats. En Jan va entrar amb el cavall i va anar caminant pel mig del poble. La gent quan el veia, que tinguis sort, ets el nou caçador de dracs, i en Jan deia, sí, m'ha tocat, sóc el nou caçador de dracs, que tinguis molta sort. Allà a una cantonada, ras! Aquí es va trobar el cavaller Jan. Qui es veu? Es va trobar un drac. Era una bèstia enorme, esgarrifosa. Tenia uns ullals terribles, tenia unes guardes esfereïdor. I quan el va veure, en Jan li va dir, atura't, drac fastigós, què has vingut a fer? Què et penses, que ets un altre cavaller que em podràs domar? Diu, no t'ho pensis pas. I el drac era molt
que s'ho mira i diu: tinc un llibre fantàstic, ple de dracs de cap a cap. Si vols te l'explicaré. Diu: ah, em vols explicar un llibre de dracs? Oh, a mi m'agraden molt les històries de dracs. I li va començar a llegir un conte, 2 contes, 3 contes, fins a 6 contes li va llegint el drac. Li va dir: oh, que bé, que bé. Diu: però encara m'agradaria que me llegissis més. Doncs si vols que te'n llegeixi més has de fer una cosa. Sí? Diu: has d'endreçar aquest poble. Oh, no, jo no m'agrada endreçar. I si veu que va fer el cavaller, li va donar una escombra, li va donar bosses d'escombraries i li va fer netejar tot el poble. I quan la gent del poble veia que el drac estava netejant, tots van fer: oh, un drac que està netejant, recollint totes les caques de drac i descombrant-ho tot. Van estar molt contents i fins i tot van plantar un arbre allà al mig de la plaça. Visca el drac, van dir, visca el drac! I sabeu què? Llavors, el nostre estimat cavaller li va llegir uns quants contes més. I el drac li va dir moltes gràcies, li va fer una gran reverència, i el cavaller li va dir de res, i li va regalar tots aquests contes. Així va ser com la gent del poble van estar molt contents i van dir: visca el cavaller Jan, visca, visca, aixecant els braços en l'aire. A veure com ho van fer. Visca, visca el cavaller. I el cavaller Jan va marxar amb el seu cavall. A veure com marxa. Diu: arriba l'hora que he de tornar cap a casa. Va tornar a casa seva, el seu pare i la seva mare, tots ja l'esperaven. I li van fer una gran pancarta que deia: benvingut a casa, cavaller Jan. Tota la gent del poble també van estar molt contents. I el pare i la mare li van dir: ara ja entenem que tu no t'agrada lluitar, que tu el que t'agrada és llegir els contes. I així és que va ser com no el van empipar mai més. I a partir d'aquell dia el cavaller Jan va ser el cavaller exemplar que va ensenyar a llegir i tot de contes a tots els dracs, a tots els trolls i a tots els éssers estranys aguts i per haver. I mireu, el bosc allà a la vora, menjant, mireu, el drac llegint els contes, el troll també, el grifó i fins i tot el seu cavall. Llegien contes de nit i de dia. I contar aquest conte del cavaller Jan, el cavaller que no volia lluitar, ja s'ha acabat. I si us ha agradat, què us sembla? Fem així, està molt bé? Us ha agradat? Sí? Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. Està molt bé, està molt bé, està molt bé. D'aquesta història hi participo jo també. Molt bé! Us ha agradat aquest el cavaller que no volia